Jo, de vegades, senyores i senyors, hi ha coses en la vida que a mi em provoquen expressions molt així de casa, no? Per exemple, jo què sé, hi ha una expressió que és xa, pa què? No, de veres, que hi ha coses en la vida que diu xa, pa què? No, això es diu molt en castelló, de veres, es diu xa, pa què? Pa què? És com... Són coses que passen, i és com posar-li lletra... Anem a posar-li lletra a l'himne d'Espanya, que dius, xa, pa què? Home, anem a fer educació per a la ciutadania en anglès, que dius, xa, pa què? No, ara anem a fer-ho en xino, que dius, pa què? No sabeu que volen posar el xino ara? Dius, molt bé, font de mora, és el que demanen els joves. O és com, jo què sé, és com comprar-se un tratge en Milano, que dius, xapa, què? Si te'l regala el bigote, pa què? Pa què? Dius, xapa, què? És com l'ofrena, que dius, xapa. Pa què? No podeu quedar tots allí a la plaça? Sí, a tal hora allí, eh? La puta mare, tio. Són aquestes coses que és com celebrar el 70 aniversari de la reina Sofia, que dius, xa, pa què? Per mi com si rebenta. Així que una reflexió humil, meua, personal, seria monarquia, xa, pa què? Gràcies. Dime quina hora és, a veure.